Ai. Què tal? Com heu dormit? Jo molt bé. Us he d'explicar una cosa. Us en recordeu que fa temps vaig fer uns llibres per nens? Doncs a partir de la setmana que ve i cada setmana penjarem aquests contes explicats. No només en català. Us ho explico. Els dimarts de cada setmana el penjarem a les 8 del vespre en català. Els dijous en castellano. And the next week el penjarem els dimarts in English and els dijous amb un intèrpret en llenguatge pels sords. Què us sembla? Tenim molts contes, molts llibres. Hi ha 21 contes per explicar i els explicarem super suau, amb un llenguatge super planer i baixet, perquè els més petits de casa es puguin adormir. En català l'explicaré jo. En castellà l'explicarà la Laura Villanueva, que farà el doblatge de la veu, i en anglès la Marta Simón. I d'intèrpret tenim la Laura Muñoz. Què us sembla tot plegat? Esteu preparats? Let's go!